Bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada en confinament que va dirigida als alumnes de tercer de l'ESO. Aquesta xerrada s'anomena Què fer després de tercer de l'ESO. Jo sóc Noelia, una de les orientadores de l'IES Maestrat, i vos comentaré quines opcions teniu després de tercer. A veure, en primer lloc us explicaré. L'orientació no és un procés, un moment puntual en un moment determinat del temps, com ara que jo us expliqui quines possibilitats tenim, sinó que és un procés que dura tota la vida. Per això és molt important conèixer, autoconeixement, saber com soc, quines són les meves habilitats, què m'agrada, què no m'agrada. I per això us he linkat aquí un PDF d'una de les orientadores de l'Institut de Benicarló que us ha posat diversos qüestionaris, ha fet un recull de diversos qüestionaris i l'informe que després es trauríeu. I és molt interessant, són molt interessants perquè són de qüestionaris d'interessos professionals, d'orientació, de recorregut per el món dels estudis i de les professions, és a dir, relaciona com sou vosaltres a el que després podríeu estudiar. Per això també és important conèixer l'entorn, quines possibilitats tinc per després prendre les decisions més adequades a com soc i on estic, no? Les possibilitats que tinc. I és el que anem a fer ara. Ara estem en tercer de l'ESO o en PEMAR i, per tant, si no hem superat tercer de l'ESO, quines opcions tenim? Doncs repetir tercer de l'ESO, també puc cursar un tercer de l'ESO en un PEMAR, que és un programa de millora de l'aprenentatge i rendiment. És una mesura d'atenció a la diversitat i a la inclusió que facilita l'obtenció del graduat. Va per àmbits, en lloc de matèries va per àmbits. També podem fer un cicle de formació professional bàsica que va dirigida als alumnes que teniu entre 15 i 17 anys. Requereix consell orientador, és a dir, que siga proposat per l'equip docent i teniu un termini del 15 al 25 de juny per presentar-vos. Si cliqueu aquí a formació professional bàsica, us dirigeix a una pàgina web de la Conselleria on teniu les diferents possibilitats de formacions professionals bàsica. Per exemple, serveis administratius. On es realitza l'FP bàsica d'Administració i Gestió? M'interessa la província de Castelló. I els públics? Aleshores, accepte i aquí tinc les diferents opcions. Mireu, aquí estem nosaltres, l'Institut Maestrat, que ofereix la FP bàsica d'Administració i Gestió. Si esteu interessats en veure la FP bàsica, doncs accediu a aquesta pàgina i veureu les diferents opcions. Una altra de les opcions que teniu és fer la prova d'accés a cicles formatius. Així, si voleu fer un cicle de grau mig, si teniu 17 anys o els compliu al 2020, podeu fer un cicle formatiu. El termini és del 25 al 29 de maig. Aquí, en aquesta pàgina, us presente el calendari de proves d'accés, la inscripció, quan l'heu de realitzar. Per tant, si esteu interessats, mireu molt bé aquesta pàgina perquè no se us passen les dates els terminis d'inscripció. Aquells que esteu en un programa de millora en l'aprenentatge i rendiment tindreu prioritat per accedir a un PR4, és a dir, continuar l'itinerari que esteu seguint. També els repetidors de quart, que haveu esgotat les vostres opcions d'obtindre el graduat, podríeu fer un PR4. El PR4 està orientat a cursar formació professional i l'alternativa que és PR4 seria un quart d'ESO aplicat. Molt bé, ara estem en tercer de l'ESO o PEMAR. Per tant, si s'ha superat, què farem? Doncs anirem al quart d'ESO o al PR4, que us estic comentant ara. Quart d'ESO tenim dues opcions, per l'aplicat o l'acadèmic. Aquí, si cliqueu al full de matrícula, vos dirigís a la pàgina web de l'Institut, en l'apartat Secretaria Matrícula. Aquí teniu els vostres fulls de matrícula, d'acadèmic, aplicat o PR4 i l'explicació de les optatives. Important que us sapigueu localitzar, encara que sé que els vostres tutors i tutores, Rosa i José, ja vos han fet arribar aquesta informació. Teniu fins el 20 de maig per decidir-ho. Aquí vos presento les matèries obligatòries que tots de vosaltres fareu en quart de l'ESO. També, si cliqueu aquí, vos presente la pàgina web de la Conselleria on posa totes les matèries que teniu. Mireu, quart d'ESO acadèmic, està orientat al batxillerat de ciències. Quart d'ESO acadèmic, també orientat al batxillerat d'humanitats i ciències socials i aplicades orientats a la formació professional.
Però què faig? El quart d'ESO acadèmic o l'aplicat? Doncs bé, ara us presentaré un vídeo d'una xica que dona una sèrie de consells per decidir què podeu fer. Si el vídeo no s'escolta bé, problemes tècnics, vos aconselle que aneu a la presentació que està penjada al web del Departament d'Orientació i allà cliqueu i podreu veure el vídeo a YouTube. Igualment, ara el pose aquí. Molt bé, doncs aquesta noia ha donat uns consells molt valuosos sobre què estudiar i escollir el batxillerat relacionat amb la carrera que vols, si és que ja ho sabeu. Si vos agrada un batxillerat, sí, deixeu-vos portar per aquestes sensacions i feu-lo, i que penseu, reflexioneu, que també podeu fer un cicle de grau mig, proveu i intenteu, no tingueu por a equivocar-vos, que les equivocacions formen part del camí i de l'aprenentatge. Doncs ara us explique el quart d'ESO aplicat. El quart d'ESO aplicat condueix als ensenyaments professionals. Per tant, està orientat a cursar la formació professional. Les assignatures que tindreu seran matemàtiques aplicades i tecnologia. I haureu d'escollir entre iniciació a l'activitat emprenedora i empresarial i ciències aplicades a l'activitat professional. El quart d'ESO acadèmic condueix als estudis de batxillerat. Aleshores, tindreu
l'assignatura Matemàtiques Acadèmiques i després podreu triar entre l'itinerari científic i l'humanístic i social. En el científic fareu biologia i geologia, i física i química, i en l'humanístic i social economia i llatí. Ara m'agradaria ensenyar-vos el vostre full de matrícula per veure com l'heu d'emplenar, és molt important. Aquí les vostres dades personals, després les assignatures obligatòries que ja he dit que tindreu tots els quarts de l'ESO i triar entre anglès o francès com a primera llengua, religió o valors. ¿Vale? Després triar un bloc, biologia, geologia, física i química o economia i llatí. Per què? Perquè aquest és l'itinerari d'acadèmic, aquest full de matrícula que us estic ensenyant. I després, bloc d'assignatures optatives. Numereu-les per ordre de preferència. Se'n faran dues. Obligatòriament, una d'elles les heu de triar en aquest bloc d'aquí. I, per exemple, jo puc posar, primer m'agradaria tecnologia, després m'agradaria competència oral. Ara aquí, la tercera, cultura científica, per ordre de preferència. Val? Numerar-les de la que més vull a la que menys. I després aquí podeu sol·licitar si voleu la convalidació de música o de l'optativa. Anem a veure el full de matrícula dels aplicats. El full de matrícula dels aplicats, igual, les assignatures obligatòries, triar entre anglès, francès, religió, valors, i aquí heu de triar entre ciències aplicades de l'activitat professional o iniciació a l'activitat emprenedora i empresarial. I el bloc d'optatives, igual. I este és el programa de reforç de quart, que teniu el bloc d'assignatures, va per àmbits, com veieu aquí, àmbit científic, lingüístic i social, tecnològic, de llengua estrangera, educació física i tutoria. Heu d'escollir entre religió i valors i el mateix amb les optatives. Numerar-les per ordre de preferència. Les optatives, que ho teniu aquí. Les optatives les teniu en un full explicatiu que ja us hauran ensenyat el vostre tutor i la vostra tutora i important que se ho llegiu amb deteniment cadascuna de les optatives, que és una descripció que ha fet el propi professorat. Veureu que hi ha optatives que tenen aquí linkat un vídeo, que és un vídeo promocional. Doncs bé, ara anem a veure estos vídeos promocionals de les assignatures que ens han fet els professors per animar-nos a que cursem aquesta optativa. Les ciències aplicades a l'activitat professional.
Ara el taller d'aprofundiment al periodisme. I per últim, el taller d'aprofundiment al piano. Que xulo. Doncs bé, aquestes són les optatives. També he de dir-vos, el fet de que s'oferisquen aquestes optatives no vol dir que es puguen cursar totes, sinó que en funció de la plantilla del professorat, IMMA organitza tots els anys superbé i busquen sempre que pugueu fer allò que voleu. Per això és important posar l'ordre de preferència. Vale. D'altra banda, si no sé, en cas de dubte d'escollir l'itinerari acadèmic o l'aplicat, segons allò que vulgueu fer. No hi ha una opció millor que altra. Si després d'un aplicat, per exemple, volguera fer un batxillerat, doncs també es podria fer. Us costaria més, però es podria fer. Què passa en l'acabar quart d'ESO? Obtindrem el títol de graduat en ESO i quines són les normes, no?, per obtindre el graduat en ESO. Doncs he de tindre un màxim de 2 matèries suspeses, sempre que no siguen matemàtiques, valencià o castellà. I cal tenir en compte que també compten les matèries dels cursos anteriors, tercer, segon i primer, les pendents que en diem, ¿vale? Ara us presento un poc el sistema educatiu. De tercer de l'ESO passaré a quart. Si supere quart,
què passa? I si no supere quart, què passa? Si no supere quart, doncs puc anar a la FP bàsica, com he comentat abans, puc fer la prova d'accés si tinc 17 anys o es complisca el 2020, fer un cicle de grau mig i després passar a un superior. I del superior directament a la universitat. Puc fer la part voluntària de la prova de la EBAU. Si no supere, també puc anar al món laboral. En cas de superar quart d'ESO i soc graduat en ESO, puc accedir a un cicle de grau mig directament i després fer un superior i la universitat, o accedir a un batxillerat, fer la EBAU i anar a la universitat. Aquí tenim una mica com un viatge en el temps del nostre sistema educatiu. Hem passat per l'educació infantil, per la primària, i ara estem a la secundària, aquí, a tercer de l'ESO, i el mateix. Quines opcions tinc? Puc fer una FP bàsica, puc anar a fer un cicle de grau mig si faig la prova d'accés per a aquells que teniu 17 anys. Puc anar a quart, del quart al batxillerat, val? Explicar una mica tot el que us acabo de comentar amb anterioritat, però d'una manera més visual. Itineraris de modalitats de batxillerat. Doncs si clic aquí, me reconduirà a les modalitats de batxillerat que puc cursar. Aquí les tenim totes, perquè alguns de vosaltres pregunteu, però quines matèries curse? Doncs si cliqueu aquí veureu quines matèries podeu cursar. Batxillerat. Puc fer el batxillerat de Ciències, d'Humanitats i Ciències Socials que s'ofereixen a l'IES Maestrat o el batxillerat d'Arts, que s'hauríeu d'anar a Leopoldo Querol o a Castelló. Però quina modalitat de batxillerat hauria de cursar? Doncs hauríeu de cursar aquella modalitat relacionada amb el que vulgueu estudiar després. Si cliqueu aquí també tindreu un vídeo de les càpsules preuniversitàries que us aconsellen quin batxillerat triar. Ara no el posaré perquè realment... Però el teniu aquí linkat i podeu veure'l en la presentació quan vulgueu. Itineraris acadèmics i professionals. Amb el títol de graduat en ESO, un poc el que us he comentat amb anterioritat. Puc fer batxillerat, cicles de grau mig. Aquí, si cliqueu també, teniu tota l'oferta de cicles de grau mig que ofereix la Comunitat Valenciana. Els títols de FP bàsica, de grau mig i després de grau superior. Important que els mireu i que si us interessa algun cliqueu i després mireu, doncs m'interessa aquest d'activitats físiques i esportives. On es realitza? Quines assignatures tindré? Si faig la prova, com puc accedir? En aquest cas no, perquè hem dit que són els que ja teniu el graduat i els que teniu el graduat no haureu de fer prova d'accés al cicle de grau mig. Doncs us convido que si us interessa algun, que indagueu i s'informeu bé del que s'ofereix. També després tenim uns ensenyaments de règim especial que es diuen, que poden ser els ensenyaments esportius o d'arts plàstiques i disseny, que requereixen prova d'accés, una prova específica. Aquí teniu els diferents tipus que podeu cursar. Igual amb els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny. Els cicles de grau mig i els cicles de grau superior. Igual, si esteu interessats, no dubteu en accedir a la pàgina web i indagar. També teniu accés al món laboral després del graduat en ESO. I sense títol de graduat en ESO, què puc fer? Repetir quart d'ESO, anar a un PR4, cicles de formació professional bàsica, de grau mig, aquí teniu els requisits de la prova d'accés, escola de persones adultes, per a aquells que teniu més de 18 anys o amb un contracte laboral, doncs podeu combinar el treball amb treure's el graduat, els cursos Labora, que avancen en els CERVEPs, que són cursos d'uns mesos especialitzats, ensenyaments de música i dansa i també accedir al món laboral. Veieu que els que tenen aquí aquest dibuix requereixen prova d'accés específica. Per tant, l'accés al batxillerat, com el puc fer? El puc fer a través d'un títol de graduat en ESO, d'un títol tècnic de formació professional, és a dir, un grau mitjà, i un títol tècnic esportiu o d'arts plàstiques i disseny. Quines opcions tinc després del batxillerat? El títol de batxillerat permet accedir a l'educació superior. Què vol dir això? Als estudis universitaris, amb la EBAU.
a la formació professional de grau superior, també puc fer un grau superior, i els ensenyaments de règim especial amb prova específica, que són els que us he comentat. Aquí teniu el calendari d'admissió i matriculació, important per les presentacions de sol·licitud i de matrícula, que suposa que ja tindreu controlats, però us deixo aquí el calendari d'admissió. I moltes gràcies per la vostra atenció. Fins aquí la xerrada orientada a què fer després de tercer de l'ESO. Si teniu alguna pregunta, no dubteu en escriure'ns al Departament d'Orientació, que estarem encantades de respondre-vos. I molts ànims, vos anime a que continueu estudiant, a que això ja passa i us veiem pronte. Una abraçada.